Per part de la CUP, té la paraula el senyor Bea. Bé, no sé què dir després de tot això. No, és que duia una intervenció preparada, però clar, això de ser últim fa que facis la intervenció i les rèpliques pràcticament a la vegada. Començaré a l'inrevés de com anava a començar. El Pere Soler ha de fer història. Estic totalment d'acord, m'encanta la història. Però comença la història del 2015. És una història molt acotada. Mira, comencem la història més enrere, amb la Pollaré. Són vostès els grans responsables d'això. No, no, amb la Pollaré i després el senyor Guerra fent broma, dient que s'havia passat pel ribot a l'Estatut i les joventuts socialistes, entre cometes el CUP, aplaudint darrere i rient-li la gracieta. Són bastant responsables els socialistes, de nou, cometes el CUP, d'aquesta situació on hem arribat. No em volia discutir amb el Ramon, però m'hi discutiré, perquè, clar, ha dit coses força dures de la CUP. Clar, fer de Pedro de l'Hortelano potser és fàcil, però no és normal. O sigui, el que no pots fer és dir que vols fer un procés constituent no subordinat i després no donar suport al procés constituent. Clar, si tu deixes soles les úniques forces que segueixen apostant per un procés constituent, al final tires pel dret perquè és que veus que no tens interlocutors ni gent al teu costat. El punt d'encontre entre nosaltres és la República Catalana. Hi ha una majoria social d'aquest país que vol un canvi social i fer efectius els drets democràtics. Ja parlarem després de com ho fem, però si vosaltres no ens ajudeu, evidentment que tirem pel dret. És que aquest és el tema. El que no pots fer és criticar-ho, però quan es fa un procés constituent no hi ets, ostres, com a mínim és contradictori, com a mínim. No, evidentment votarem a favor del PP, no hi ha res més a dir. Nosaltres... en contra, perdoneu. Bueno, ja s'ha entès, no? S'ha entès. I donarem suport com hem fet al Parlament. Segurament aquestes conclusions podrien ser millors. Haurien sigut millors si haguéssim pogut comptar amb la gent de Catalunya Sí que es Pot tota l'estona. N'estic convençut que serien millors, perquè tindríem moltes més coses a aportar. Nosaltres creiem que és evident, s'ha contrastat empíricament moltes vegades, la darrera el 26 de juny, i es tornen a contrastar amb les terceres eleccions espanyoles, on les forces que volen el canvi a l'estat espanyol, que n'hi ha, evidentment que n'hi ha, són una immensa minoria. I jo, la veritat, m'agradaria ser partícip d'algun canvi abans de posar-me el pijama de fusta. Vull dir que no vull esperar moltes generacions per fer transformacions reals. Aleshores, què vol dir un procés constituent? És que això és el que jo penso que vostès no entenen. Si volem fer un procés constituent és per sotmetre-ho tot a debat, i aquí hi ha de ser la gent de Catalunya Sí que es Pot. Amb els socialistes, el CUP i els altres no hi compto en absolut, però sí que hem de comptar amb la gent de Catalunya Sí que es Pot. O sigui, no estem parlant només de posar una frontera, canviar el nom de l'Estat i posar una bandera, això és una tonteria. Si només fem això, això no serà per res. Però necessitem una majoria social que tenim pel canvi social dels drets democràtics per sotmetre-ho tot a debat. Sotmetre-ho tot vol dir com volem que sigui l'economia, la política i la societat. Vol dir si volem estar a la Unió Europea, a l'OTAN, a tot arreu. Ho hem de sotmetre tot a debat, sense coses ja portades de casa. I hi ha una cosa que em sembla que no es desplega prou en aquestes conclusions del procés constituent, quan es parla de participatiu, de base, això ho diem molt sovint i queden definicions molt maques, però hem de fer un procés participatiu de debò. La gent s'ha sentit interpel·lada i que les coses que fa tenen una traducció, que no només la criden per consultar-la, sinó que les coses que ella aporta doncs, acaben sent traslladades, acaben esdevenint resultats. En tot cas, ho deixaré aquí perquè d'una cosa o d'altra m'he allargat una mica. Només dir que... És que penso que la intervenció de Catalunya Sí que es Pot... Perdó, de la iniciativa Esquerra Unida, però en la línia del que diu Catalunya Sí que es Pot, ostres, és una mica injusta, perquè ni una cosa ni l'altra. Els altres ja sabem quina cosa fan, però el que no pots dir és vull fer un procés constituent no subordinat i després no afegir-t'hi. I això s'ha fet de manera sistemàtica. Per tant, home, a mi això la veritat és que em dol profundament. Gràcies.